Profi, i en nom de Maria Vendrell, Daniel Castanyo i Viviana Palomar, que m'acompanyen en la mesa. Decidir quin dels programes de la Secretaria de Relacions amb l'Administració de Justícia presentem a una sessió com la d'avui és complicat. Lògicament és una unitat gran que desenvolupa allò, programes, actuacions, subactuacions molt abundants. I per tant, la nostra opció ha estat més aviat presentar més que uns programes un concepte. Un concepte, una idea que està al darrere de la pràctica totalitat de les actuacions que desenvolupa la secretaria, que és el concepte d'ordre, d'endreçar, de construir bases sòlides. Aquest seria un concepte d'alguna manera transversal present en tots els nostres programes. Quan parlem d'informàtica judicial, bona part de la nostra actuació és posar ordre en el sistema d'informàtica judicial. Recentment hem presentat la unificació de base de dades, que ha consistit de passar de 22 servidors a una única base de dades que presenta tota la informació de tota l'Administració de Justícia a Catalunya. Això és un fet que no està present en cap altra comunitat autònoma. Però també en el tema d'edificis judicials, essencialment el que fem és posar ordre, endreçar bases. Un edifici judicial dels nostres d'ara presenta només visualment una sensació d'ordre, d'ordenació, de regularitat que no hi era abans. Quan entrem en el registre civil, el que fem essencialment és posar ordre en el funcionament del registre civil. Com s'ordenen les cues? Com s'ordena l'atenció al públic? Quins han de ser els criteris principals de treball? En general, aquesta idea d'ordre, d'ordenació, de construir bases, és una present en tots els programes de la secretaria i avui és el que us volem presentar. Perquè, a més, entenem que és un requisit indispensable. Un sistema ordenat, un sistema amb unes bases sòlides, és l'únic que pot garantir el que diu l'article 24.1 de la Constitució, que tothom té dret a una justícia, tothom té dret a la tutela judicial efectiva. Aquest concepte d'universalitat que hi ha al darrere dels drets constitucionals només se'ls pot donar una administració que estigui ordenada. I en aquest sentit us haig de confessar que els dos programes que presentem són una mica tramposos, perquè són els que visualment presenten més aquesta idea d'ordre. Ja veureu que és una mica com allò de l'operació en biquini, dels programes d'aprimament, allò antes del programa de dietes i després del programa de dietes, les dues fotos sempre comparades que hi ha en aquest tipus d'anuncis. Sense manipular, en el nostre cas, no hi ha Photoshop, no hi ha res, tal com són. I a més, i ja acabo perquè anem molt just de temps, es dona la circumstància que són dos programes, que insisteixo, podíem haver posat més aquests dos, són dos programes que es porten a terme, quasi en la seva majoria, en els sòtans dels edificis judicials, és a dir, al costat dels fonaments, que jo crec que també és un tema molt simbòlic. Res més, agraeixo als meus col·laboradors el seu entusiasme per la sessió d'avui i passo la paraula a la Maria. Posar ordre, doncs, i construir sobre unes bases sòlides, però tenir en compte tres pilars o tres fonaments. Els nous edificis judicials, la nova oficina judicial, una nova manera d'organitzar la feina, la creació de serveis comuns, i les noves eines informàtiques. Considerem que aquests tres pilars han estat l'oportunitat per poder posar en marxa els dos projectes que presentarem. Pel que fa a les noves eines informàtiques, la creació d'aquesta plataforma, d'aquest sistema d'informació que és ejustícia.cat, una marca que ens acompanyarà durant uns quants anys encara, un sistema d'informació modular que preveu, permet el desenvolupament i la posta en marxa de forma independent de diferents mòduls. Tots els que ara veieu en verd ja estan en producció, diguem-ne, ja estan en marxa. Per exemple, el de les bases de dades que s'ha comentat, el registre i repartiment, el de gestió de requeriments policials i els dos que avui presentem de modernització dels arxius judicials, MAF, i de modernització dels dipòsits de peces de convicció o l'aplicatiu que s'anomena GEF. Per tant, la Viviana Palomar començarà amb el de modernització dels arxius
i el Daniel Castanyo amb el de dipòsits judicials. Avui us parlaré de la modernització dels arxius judicials amb el títol dels magatzems de paper al xip RFID. Des del Servei de Documentació de la DGMAG, avui us volem presentar l'experiència de l'aplicació de la tecnologia RFID en els arxius judicials, en concret, en tota aquella documentació que generen els jutjats de l'Hospitalet i del Partit Judicial de la Ciutat de la Justícia. Hem de destacar que el Departament de Justícia és pioner en l'aplicació d'aquest sistema en arxius, no només en l'àmbit nacional, sinó també en l'àmbit internacional. Abans d'entrar, però, a explicar aquesta tecnologia en els arxius de l'Hospitalet i de la Ciutat de la Justícia, crec que es fa necessari i imprescindible visualitzar quin ha estat el recorregut i les fases preliminars necessàries que han fet possible que l'any 2007 ens plantegéssim la possibilitat d'aplicar aquesta tecnologia en els nostres arxius judicials. 1991, just un any després que el Departament hagi rebut les competències en administrar aquesta administració de justícia, es troba una administració que pel que fa a l'organització de la seva documentació i dels seus arxius no ha estat gens curosa. Ens trobem amb uns caòtics subterranis als edificis judicials amb quilòmetres, quilòmetres i quilòmetres de documentació desorganitzada, autèntics magatzems de paper. L'any 91 únicament existeix a Catalunya un arxiu judicial, el del Tribunal Superior de Justícia i l'Audiència Provincial, amb un únic arxiver. Davant aquesta situació, el Departament de Justícia inicia les actuacions d'organització dels arxius i de la seva documentació. En un primer moment es centra en el Partit Judicial de Barcelona amb la dotació de 3 tècnics d'arxivers fins a arribar a un desplegament d'una xarxa d'arxius judicials de Catalunya amb, en aquests moments, amb 19 partits que donen servei permanent d'arxiu, 17 partits que donen un servei amb arxivers de zona un o dos cops a la setmana i 13 partits que encara no donen aquest servei. Però, tot i que diem això, en tots ells, és a dir, en aquests 49 partits judicials, en major o menor grau, s'han realitzat tractaments d'organització de la documentació. L'objectiu inicial i bàsic és ordenar el desordre. Organitzar la documentació judicial significa classificar, ordenar, descriure i instal·lar tots aquests quilòmetres de documentació, primer de tot per donar un servei, un bon servei a les oficines judicials. Comencem a treballar amb la documentació més recent i activem servei normalitzat de préstec, de consulta i de transferències. Però també es treballa per recuperar i salvaguardar el patrimoni històric documental de la documentació més antiga. Ens trobem amb els famosos pous del Palau de Justícia, on encara estan els plets de la Real Audiència, amb la documentació més antiga del Registre Civil del 1870, amb el fons de Vagos i Maleantes, amb el fons de Tribunal Tutelar de Menors, entre molts d'altres. Des de l'any 91 fins a l'actualitat, a Catalunya s'han classificat, ordenat, inventariat adequadament un total de 137,5 quilòmetres de documentació. És a dir, el mateix quilometratge que hi ha de Barcelona fins a Figueres. Entenem, doncs, que cal organitzar per facilitar, com he dit, la bona organització de l'administració de justícia, però per tal de fer possible la seva informatització. Per tant, cal organitzar la documentació abans d'informatitzar per no reproduir la desorganització i el desordre. L'any 91, a partir del 2001 i com a suport al desplegament d'aquest creixement de la xarxa d'arxius judicials, es desenvolupa una aplicació amb Access elaborada pels propis arxivers que automatitza els processos d'arxiu.
Però a partir de l'any 2006, en el marc de l'aplicatiu informàtic de l'oficina judicial, l'actual Temis 2, s'integren uns mòduls informàtics específics d'arxiu, tal com diu el Real Decret de Modernització de les Arxius Judicials, que disposa que els aplicatius d'arxiu han de ser compatibles amb els aplicatius dels processos existents a les oficines judicials. I a partir de l'any 2007 estem treballant amb el projecte de gestió electrònica de la documentació en tot el seu cicle de vida, independentment de quin sigui el seu suport material. Ara, en aquesta diapositiva, podem veure els tres tipus d'arxiu pels quals transcorre la documentació, d'acord amb el cicle de vida. Hi ha l'arxiu de gestió, durant 5 anys conserva la documentació activa en les oficines judicials. Hi ha l'arxiu central, durant 10 anys, i l'arxiu territorial, durant 15 anys, que conserven la documentació semiactiva en els nostres centres d'arxiu en els edificis judicials. Per la gestió automatitzada de cadascun d'ells, s'ha creat un mòdul d'arxiu específic informàtic. El mòdul MAG, o mòdul d'arxiu de gestió, permet l'automatització de les tasques d'arxiu a la pròpia oficina judicial dins del seu propi aplicatiu. El MAG, o mòdul d'arxiu central, que estem treballant ara en aquests moments en prova pilot a l'Hospitalet, el que fa és integrar la informació que ens arriba de l'oficina judicial i a més sumem la migració de les bases de dades que fins ara han utilitzat els arxivers. I el MAG, el futur mòdul d'arxiu territorial, el que farà és gestionar la documentació i acordarà, segons les resolucions de la Junta d'Escorbó, aquella que té un valor de conservació permanent i ingressarà en els arxius històrics, comarcals o provincials del Departament de Cultura, o bé aquella que es podrà procedir a la seva eliminació. Hem de destacar, sobretot i subratllar, que la implantació del mòdul d'arxiu de gestió, que ara en aquests moments està operatiu en 49 partits judicials, implica un canvi importantíssim amb l'organització de l'arxivament en les pròpies oficines judicials. Aquest mòdul què ens permet amb l'oficina judicial? Ens permet que optimitzi l'espai. Ja no cal que reservi espai a les capses o a les prestatgeries. Permet dur a terme un control des de la tramitació de l'expedient informàtic d'aquest expedient i del seu arxiu. I a més permet, el que fa és reaprofitar la informació de l'oficina i evitar duplicar processos. L'arxiver ja no ha de tornar a repicar la informació que ja li ve pròpiament de l'oficina. Dels 49 partits judicials, en 24, veiem que s'utilitza ja plenament el MAG. En 18 l'estan utilitzant parcialment i en 7 encara no s'utilitza. Hem de destacar que en l'any 2006, des de l'any 2006 fins al 2010, s'han realitzat 105 sessions informatives al personal de l'Administració de Justícia per part dels arxivers i així mateix sessions informatives als secretaris judicials perquè siguin conscients de la necessitat de prioritzar l'ús d'aquest mòdul informàtic. Ara sí, en el marc del projecte de creació i posada en funcionament de la Ciutat de la Justícia, a nivell d'arxiu, la concentració d'uns 154 òrgans més la possibilitat d'haver de gestionar fins un volum de 87 quilòmetres de documentació en els nostres arxius feia necessari, en aquest escenari, desenvolupar i implementar una tecnologia que permetés automatitzar els processos d'arxiu i així fer més àgil i eficient la gestió d'aquests arxius. De què parlem? Quan parlem de la tecnologia RFID en els arxius judicials, la tecnologia RFID es basa en la utilització d'uns xips identificadors que permeten recuperar un resum d'aquella informació de l'expedient i que permeten, a més, una comunicació sense contacte visual amb el sistema de lectura. Amb la tecnologia RFID no cal que hi hagi una visió directa entre el xip i el lector, cosa que passa amb el codi de barres, sinó que amb el xip RFID pot estar dintre de la capsa, pot estar dintre de l'expedient i no necessites obrir la capsa per poder visualitzar la informació que conté. La tecnologia RFID aplicada a la gestió documental permet identificar unívocament tots els expedients, conèixer la ubicació física on estan localitzats i gestionar i actualitzar tota la informació en temps real.
Un projecte que neix el 2007, que es desenvolupa i integra 2008-2009-2010. Des del gener del 2009 fins al juliol del 2010 estem treballant aquesta tecnologia als jutjats de l'Hospitalet. Entendrem que a final d'aquest any podem arribar a tenir uns 20.000 expedients ja amb el xip incorporat. I quan desenvolupem aquest sistema a la Ciutat de la Justícia en aquest setembre del 2009, el que s'aconseguirà és que anualment tinguem localitzats informàticament aproximadament més de 2,5 quilòmetres d'expedient amb xip. Els elements tecnològics que fan necessari el funcionament d'aquest aplicatiu és, primer de tot, tenir operatiu aquests dos mòduls informàtics, el de gestió i el central. Disposar, evidentment, de wifi, internet sense cable, i a més tenim uns elements que incorporen informació. És l'etiqueta RFID pels expedients i capsa i l'etiqueta del prestatge. I uns altres que llegeixen i actualitzen aquesta informació, el quiosc i la PDA. Veiem aquí una etiqueta RFID d'expedient. Veiem que aquesta etiqueta té una antena que permet aquest contacte i aquesta comunicació i té un xip que permet recollir un resum de l'expedient més un número d'identificació general que procedeix del Consell General del Poder Judicial que ens fa unívoc cadascun d'aquests expedients. Un dels elements essencials pel funcionament dels arxius amb tecnologia RFID és la PDA. És l'element essencial de l'arxiver, que permet que in situ els arxius pot localitzar expedients sense necessitat ni d'obrir capses, ni de consultar i actualitzar dades i pot fer totes aquestes actuacions directament des de l'arxiu. Veiem ara el diagrama per reflectir una miqueta tot el procés, molt breu. Primer, el personal del cos d'auxili des de la seva oficina judicial, que ja té aquest mòdul d'arxiu informàtic, fa un llistat de la documentació que ja ha finalitzat el seu tràmit. Per tant, l'arxiu central, ara sí l'arxiver, recupera aquesta informació i imprimeix tantes etiquetes com expedients hagin finalitzat. Entrega les etiquetes a l'oficina i l'oficina, el seu personal, mentre revisa la transferència, incorpora al revés de la carpeta de cada expedient aquesta etiqueta amb aquest xip. Un cop preparada la documentació, les capses en els expedients són transferits a l'arxiu central. L'arxiver ara passa les capses per aquest quiosc, per aquest element que llegeix en pantalla tot el contingut dels expedients sense necessitat d'obrir aquestes capses. Fet aquesta comprovació automatitzada, l'arxiver el que fa és incorporar una etiqueta a la capsa i ja procedeix a la seva instal·lació a l'arxiu. Prèviament ha incorporat a cadascun dels prestatges un tag que també conté un xip que identifica la localització d'aquesta capsa. En aquests moments, l'arxiver ja pot, in situ, treballar amb la documentació, reinstal·lar, reubicar, etc. I el que és més important, l'oficina, telemàticament, ja pot sol·licitar aquesta documentació i en temps real se la informa de que ja té preparat aquesta documentació. Per acabar, ens interessa molt destacar que de totes les visites que s'han efectuat a la Ciutat de la Justícia per les diferents comunitats autònomes, tant Navarra, Castella-La Manxa com les Canàries darrerament, s'han interessat molt per aquest sistema pioner i capdavanter als arxius judicials de Catalunya. D'altra banda, també ens han visitat de Mèxic la Universitat Mexicana i una empresa privada perquè estan estudiant la possibilitat d'implantar aquest sistema ADF de Mèxic. Hem anat a explicar aquest aplicatiu a Osca i al Perú. Gràcies. El següent projecte que us presentem és el de les actuacions fetes en matèria de dipòsits judicials. Val a dir que em referiré als dipòsits com aquells espais que els òrgans judicials de l'àmbit penal tenen per custodiar el que són peces de convicció, instruments del delicte, efectes i objectes intervinguts en el curs d'un procediment penal. La situació en què estaven els dipòsits judicials fa uns anys era, per dir-ho en termes bastant suaus, era bastant deficient. En general, molts són diferents partits judicials, quasi tot estava així molt generalitzat la situació, s'observava una manca d'ordre, espais barrejats, expedients judicials, material d'oficina, les peces estaven per allà, costava de saber on estava una cosa, evidentment,
Hi havia manca de seguretat, tots els funcionaris podien accedir a les peces, fins i tot en armaris que estaven en llocs d'accés al públic, i en general aquesta era una situació molt generalitzada. Podíem resumir-ho en un sistema d'acumulació d'objectes, des d'entrava cada vegada que entrava un procediment judicial amb una peça, s'anava acumulant, i allà quedaven, mai sortien o difícilment sortien. No sols això, sinó que quan es va treballar els dipòsits, hi havia sorpreses també, hi havia clarament objectes que no podien estar en els edificis judicials barrejats amb bosses i tal, com restes òssees, armes de foc, reals o simulades, substàncies inflamables, explosives, restes d'aliments, substàncies tòxiques i verinoses, i fins i tot hi havia joies i diners amb bosses allà, doncs, amb la resta de peces, per allà en calaixos o en armaris. Aquesta era una situació generalitzada, i davant de tot això, des de l'any 2006, el departament va iniciar un pla d'actuació en matèria de dipòsits que ha suposat des del 2006 fins al 2009 inventariar de l'ordre de 200.000 peces de convicció, i d'aquestes, un cop treballada tota la informació, se n'ha destruït o està pendent de destrucció la gran majoria, perquè eren o peces que no estaven identificades o no se sabia de quin procediment judicial era, o no estaven en el llibre registre. Hi havia la peça, però en el llibre registre manual que portaven els jutjats no estava. Per tant, no es podia deduir a qui era, o eren de procediments judicials finalitzats fa molts anys i que ja no tenien cap valor, eren peces sense cap mena de valor. En total, com a resultat, el que queda als dipòsits o quedarà és menys de la meitat, el 47% de peces de convicció. Per fer tot això, el que es va fer és una actuació global per partit judicial amb la contractació d'un personal de reforç del cos d'auxili judicial que va anar jutjat a jutjat o partit judicial a partit judicial inventariant les peces de convicció, procedint a fer l'ordre, i el jutjat de Gà feia normalment un expedient d'exportació global per tot el partit, i si no s'ha hagut de fer jutjat a jutjat. Aquestes són unes mostres del que hi havia i com ha quedat. Amb els nous edificis judicials la situació canvia radicalment, atès que ja es preveu en els soterranis dels edificis un espai suficient per la dimensió del partit judicial, dels òrgans de l'àmbit penal, i uns espais adequats amb seguretat i amb mesures específiques, doncs, per poder ordenar bé les peces de convicció. Però això no és suficient, perquè segurament d'aquí uns anys tornarà a passar el mateix si no es posen noves eines. El que s'ha impulsat també, paral·lelament, és una eina informàtica que permeti una millor gestió de totes les tasques que s'han de fer en matèria de peces de convicció. Llavors, això s'ha fet mitjançant un mòdul del projecte justícia.cat que preveu cobrir totes les necessitats per gestionar les peces, bàsicament per aconseguir que estiguin totes les peces identificades i ben ubicades, aconseguir que cada dipòsit només hi hagi allò que legalment ha d'estar, i facilitant el control tant de les peces com en general dels dipòsits, els òrgans judicials, i per tant millorar l'eficiència de l'oficina judicial. Per aconseguir, per implantar aquesta aplicació, s'ha dividit el projecte en dues fases. En aquests moments ja està feta la fase 1, s'està implantant a diversos partits judicials, i aquesta primera fase bàsicament es resumeix en aconseguir l'inventari actualitzat i molt més ben fet de totes les peces que té un jutjat en aquell moment. Això s'aprofita la informació feta en tota la neteja anterior que s'ha fet manualment, s'aprofita la informació de la base de dades, Access, es volca el nou programa i es va procedint a fer un inventari identificant totes les peces amb codis de barres, incorporant una fotografia de cada peça, determinant quins espais i quins prestatges són de cada òrgan judicial i permetent ja a l'òrgan judicial que pugui fer el llibre registre que fins ara feia mai, el pugui fer automàticament pels períodes que vulgui i amb les dades que hi vulgui. A més, per treballar amb grans peces o amb grans volums, es disposa un terminal de mà, de tal manera que es puguin moure o traslladar fàcilment les peces. En una segona fase, que encara aporta moltes més avantatges per l'òrgan judicial, el que es fa és relacionar cada peça que s'ha inventariat amb el sistema de tramitació processal, en aquests moments TEMIS2. El que fa és relacionar cada peça de convicció amb el procediment al que pertany, de tal manera que conforme vagi avançant el procediment judicial, l'òrgan que tramiti tingui un avís que té allà una peça pendent de traslladar o de donar-li destí, i la persona que està al magatzem sàpiga que si ha canviat la peça de jutjat, pues sàpiga que no cal que la mogui, però que li ha portat un jutjat però ara correspon a un altre, o bé que li ha de donar sortida. Aquesta segona fase s'implantarà ben aviat també que aquest segon semestre. En general, el que podem resumir és que ja es preveu, quan estigui tot implantat, totes les necessitats de que les peces d'entrada amb el sistema de tramitació processal, és el sistema d'entrada, i
dins de tots els operadors tindran tota la informació, per tant, totes les persones que estan encarregades dels magatzems, si són interns, són els de la pròpia oficina, però també s'implantarà per dipòsits externs, com poden ser dipòsits de vehicles, d'intervenció d'armes de la Guàrdia Civil, o altres dipòsits externs que generen costos, perquè són peces molt grans, i també es preveu que els òrgans del Departament de Justícia, tant serveis territorials i gerències com serveis centrals, disposin de tota la informació de quin és l'espai que es disposa, quin és l'espai que està ocupat, si hi ha problemes d'espai o no, i si hi hagués costos, doncs quins són els costos dels magatzems que hi hagin. Algun exemple us mostrem aquí i es pot veure el canvi radical respecte a les primeres fotografies, tal com queden quan s'implanta aquesta aplicació, tant els prestatges com prestatgeries, prestatges, caixes i peces queden plenament identificades amb l'etiqueta amb codi de barres i a més s'emboliquen totes les peces ja amb unes bosses normalitzades transparents per facilitar la seva manipulació i identificació i es treballa ja també en terminals de mà si és necessari. L'equipament és mínim per partit judicial, només es necessita la impressora, el terminal de mà i la càmera de fotos, i ja que l'ordinador en té tot funcionari. En aquests moments ja està plenament implantat en 3 partits judicials i s'ha anat estenent a 6 partits judicials més, ja estem treballant a tots els territoris, a tots els partits judicials de totes les gerències i serveis territorials, hi ha 9 partits judicials on s'està treballant. El nombre de peces inventariades fins a aquest moment, del 2009 fins a l'abril 2010, és de l'ordre de 9.000 peces i objectes, uns 14.000, perquè hi ha alguna peça que té més d'un objecte. I perquè ens feu una idea, en aquests moments les peces ja suposen el torn del 9% inventariades ja en gestió d'efectes, suposa un 9% del que hi ha en total en els dipòsits. Per aquest any 2010, a més, preveiem arribar que a final d'any arribem a uns 12 partits judicials ja i ja tinguem entorn del 20% de peces inventariades en el nou sistema. Bueno, us hem presentat dos projectes concrets, haguéssim pogut presentar-ne molts d'altres, però ens ha semblat interessant incidir en aquesta idea d'endreçar, de posar ordre a les bases per poder construir a sobre una administració de justícia més sòlida, més moderna. I construir, una mica com amb aquest vídeo, construir fent servir moltíssimes peces. Hi ha moltes peces que cal fer encaixar, grans, petites, i amb la col·laboració i la participació de moltes persones. Som tots, tant des de dins del departament com d'altres actors externs que contribuïn a aquesta modernització.